dos intèrprets podeu utilitzar. Les obres han de durar com a màxim 45 minuts. No hi pot haver acotacions i a un dels personatges li ha de passar el fet més important de la seva vida. Podeu encaixar les mans. Acabàvem de saltar a la piscina. Des del trampolí més alt dels Jocs I Olímpics. quan ja t'has llançat, no pots tornar enrere. Només pots caure, Intentar que el salt sigui el més agradable possible. que sigui bonic. Però ja res, no es pot frenar. I és que aquell dia va començar la nostra Champions particular. El 19 de maig del 2012 va néixer la Rita. El dia del final de la Champions, però com ell havia previst, no hi vaig ni pensar en el Barça. Perdona, Vull dir que no em va importar perdre'm el partit. que no et va importar, però si no em vas deixar entrar al parc perquè havia d'escoltar el partit per avisar-te dels gols. Ho vaig fer per tu. Si li he de ser sincer, sense vents i sense valedors solvents veig difícil que li concedeix. Difícil, però no impossible. No, impossible, no. Això no es pot dir mai, té raó, però està demanant una quantitat considerable i les garanties que ofereix no cobreixen el risc. Bé, en realitat, no ens enganyem, vostè no ofereix res que es pugui anomenar garantia. Això dels préstecs són faves comptades. Vostè no em deixa cap altra opció. Ho entén, això? No tinc clar què és el que he d'entendre. Que m'obliga a prendre una postura de força. Quina postura? Per dir-ho en poques paraules, si vostè no em dóna el crèdit, jo em follaré la seva dona. Perdó? Aquesta no la foto. Me la follaré. Molt bé, ja n'hi ha prou. Vaig a trucar a la policia. Però per què? Què es pensa? No, no. No faré res fora de la llei, eh? No la violaré, ni la forçaré, ni res. Valga'm Déu, qui es pensa que sóc? Jo, no, la seduiré. La seduiré amb tot el carinyo fins portar-la a un punt que gairebé serà ella la que em voldrà violar a mi.